Benvinguts i benvingudes. Avui parlem de Kadinger. Comencem. Ens presentem perquè som una petita colla repartida per diverses càmeres i diverses cases i habitacions d'aquest món nostre. I alçades. Potser d'algun altre món també. Aquí el Marcos Muñoz. Qui tenim per l'altra banda? Segueixo jo? Primer, Sí, tu mateix. Els anfitrions. Hola, jo sóc en Joan Puig, que he participat una miqueta tangencialment en això que explicarem. I ara passem a presentar... Ficat la mà d'una manera o d'una altra. Les presentem nosaltres, els convidats? Sí, les mans que han tocat més això, les mans que ho han fet. Nosaltres hem posat una cinta, saps? La cinta aquesta que poses i després la talles, a més. Però la cosa l'han fet elles. Això és el nou llibre de Kadinger, les seves autores. Tenim la Mercè i l'Helena. Què tal? Com esteu? Hola. Hola. Estem encantades. Jo sóc aquí, personalment. Bé, jo soc l'Helena. Aquí tenim l'Helena, ja les hem pogut veure per aquí. Què tal? Com ho porteu tot? Com prova aquesta situació apocalíptica en la que vivim? He de reconèixer que és bastant estrany, això de veure's de trobar a través de les càmeres i... Bé, és inusual, però és divertit també. És divertit també, bueno, sí, algunes coses. Val més agafar-s'ho amb gràcia i riure, perquè tal com està el pati val més agafar-s'ho així. Realment estem arribant a un nivell de tecnologia gairebé tan gran com el que tenim els itis aquí. És al·lucinant, eh? O sigui, aquests humans, amb això de la pandèmia, us esteu espavilant, eh? Un parell d'alteradors i ja la liem parda. Sí. No sé si estem anticipant, hi ha alguns termes, una terminologia específica, com en diríem, quieta, per poder... que potser alguna gent encara no està familiaritzada. Aquí intentarem fer una mica d'explicació de què és Kadinger, que és aquesta saga de llibres que van presentar el 2005, els primers prototips el 2005 que tinc per aquí, que són una mena, primer de quadernets de presentació que es van fer dibuixats per un tio molt desastrós. Era jo, vista. I aquí hi havia els autors, l'autoria original una mica que hi va haver, que érem la Mercè i en Joan Llongueres, i els primers prototips de què va ser això, els primers llibres que es van autoeditar, diguem, per anar a presentar editorials, fins a arribar... Bueno, aquest és un altre preprototip, n'hi va haver uns quants. I llavors fins a arribar a l'edició que es va arribar a fer finalment a través de Roc Editorial, era? Sí, Roc exacte. Editorial. Que va ser... El 2006. Només tinc el 2. No em cal l'1 perquè l'1 el tinc en 1000 formats diferents, tots molt interessants i plens de punts i dibuixets al costat. O sigui que intentarem fer una mica això, una mica de context de què és això, per qui no hi estigui familiaritzat i qui estigui familiaritzat que vegi on ha arribat aquesta saga que està acabant terminis, tancant arcs argumentals. Joan, tu ets una mica, pel que veig, l'Indiana Jones de Kadinger, eh? Tens aquí els sants grials, eh? He hagut d'entrar a una cripta a furgar moltes coses i he tret bastant de tot. Mira, si vols per començar, tinc alguns precedents o coses que va anar fent la Mercè en paral·lel. Jo la vaig descobrir com a autora d'aquesta paròdia, no sé com la venies, deies no oficial, com li deies? La paròdia... A veure, és l'única paròdia, jo crec, legal del món. O sigui, jo la tinc posada el meu nom registrada en el registre de la propietat, cosa que no pot dir ningú que ha fet paròdies de Harry Potter. Llavors jo crec que amb això serà més bona o més dolenta, però és una cosa diferent. Doncs aquí l'autora es presentava amb un pseudònim, G.M. Newgrange, que acaba sent la Masnou. Exacte. I és això, era una paròdia del Harry Potter que va acabar posant-la en contacte amb en Joan Llongueres, que al seu torn feia un còmic que me l'he deixat, mira que en tinc còpies per aquí, ara no... Bé, tant fa. Que era una paròdia, també en una altra línia, però en còmic, del Harry Potter, que es deia Harry Potter. I aquestes dues persones van conèixer, tenien aquesta mena d'afició comuna, aquesta passió per la literatura infantil, i a partir d'aquí van començar a treballar i a fer coses. Per exemple, per una banda, tinc coses d'editorials similars en les quals també van coincidir. Nosaltres, la Mercè, va tirar endavant un parell de llibres, algun il·lustrat per mi, d'altres amb altres il·lustradores, i a més,
En Joan, pel seu compte, en va fer alguns altres, on jo també vaig tenir el plaer de poder participar com a dibuixant. I diguem, tots aquests llibres que es van anar gestant, uns contes, alguns abans, d'altres ja durant la publicació, si no m'equivoco, del primer volum de Cadinger, eren una mica ja treballs en paral·lels, anar, no sé on dir-ho, enllestir la ploma, si es pot dir d'alguna manera, per acabar... Això anava a dir. Veniu de paròdies de Harry Potter i contes, però després salteu a una cosa diferent com és Cadinger. Amb una planificació des del principi de que fos una història més llarga, dividida en diverses entregues? I tant. O sigui, nosaltres també, a part d'aquesta afició pel Harry Potter, que ens va unir, sense voler, bevíem de Terry Pratchett, que ara està de moda perquè, evidentment, l'estan traduint al català i estem tots encantats amb les traduccions de l'Ernest Riera. I estarem encantadíssims que els facin tots els de Dismont. I a partir del... Clar, el Dismont a nosaltres ens havia marcat i vam intentar, o vam començar a treballar, i vam estar molt de temps treballant un món propi. Un món propi que no tingués a veure res amb Dismont, o sigui, no es tractava de fer una paròdia de Dismont, Déu ens en guard, ja seria el colmo, però crear un món que llavors ens permetés treure moltes històries. O sigui, la idea nostra era convertir-nos en el Terry Pratchett català. Que és molt ambiciós tot això, eh? S'ha d'apuntar alt. I és difícil anar més alt que el Terry Pratchett. Perquè en aquella època, que ja estava més o menys pel mig, però no involucrada encara en Cadinger, però jo recordo que havíem discutit algunes vegades que era una pena que no hi hagués cap gran saga de fantasia en català. Tot el que hi havia aquí llavors, que evidentment bàsicament era Harry Potter, però també hi havia Memòries d'Idun, també hi havia altres sèries, però una d'aquestes importants sempre venien de fora, o com a màxim eren espanyoles, però no hi havia res molt potent propi català i vam dir, per què no? Si tenim aquí una magnífica, un món espectacular d'autors i d'idees i no sé, per aquí van començar a tirar, doncs, a I hi ha una cosa que em sembla molt divertida de com plantegeu aquest món fantàstic de Cadinger, que és quan aneu a buscar els referents dels quals voleu partir a l'hora d'agafar aquest món, no us aneu a una mitologia cèltica, no us aneu a una mitologia fins i tot catalana, sinó que aneu a una mitologia molt concreta i poc explorada. Aneu cap a temps babilònics. Això una mica jo crec que va ser cosa meva més que d'en Joan, perquè el que estàvem intentant explorar era la manera en què aquesta civilització d'un planeta paral·lel entrava en contacte amb la Terra. Llavors ens va semblar una cosa molt mediterrània, molt fantàstica i molt poc explorada, això que dius tu, Marcos, d'agafar els sumeris. Els sumeris, que doncs, tenen una civilització molt avançada al seu temps, que no és gaire coneguda, que té doncs, unes característiques pròpies a nivell d'escriptura, a nivell de coses arqueològiques que s'han anat trobant, però no s'ha descobert massa res encara. I ens va semblar que era un punt d'entrada interessantíssim, de veure que un planeta paral·lel en un moment donat, amb una civilització avançadíssima, entrava en contacte amb la Terra i aterrava a Sumèria. I aterrava allà, i com que el quiita i els sumeris són molt semblants, a veure, qui va influenciar qui? O sigui, probablement nosaltres direm que els que van influenciar amb els sumeris vam ser nosaltres, els quiites. Som així de xulos. Està per veure, això. De totes maneres, pels qui no us heu acostat encara a Cadinger, que us convidem a que ho feu, teniu, ara parlarem de quines són les vies d'entrada i tot el que podeu fer per entrar a Cadinger, hem de parlar de que no cal que tingueu ni idea d'un bri de mitologia per llegir aquests llibres. No és necessari en absolut, ni per gaudir-los. Quin és el primer llibre que escriviu de Cadinger? El senyor de Zap, el Sceptre de Zinc? El Sceptre de Zinc. El Sceptre de Zinc. Comenceu amb el Sceptre de Zinc, però ja teniu plantejades, quan comenceu a escriure, les idees sobretot del que serà el Sceptre. Exacte. Nosaltres ja vam començar una mica planificant, perquè vam estar bastant de temps parlant de la història de l'art de l'Aistar en general, o sigui, el teníem bastant pensat i llavors l'únic que havíem de fer era compartimentar-lo. Es tractava de transformar un mes de vacances d'aquesta nena, que és la protagonista d'11 anys, en 7 mesos d'aventura, perquè al planeta aquí el temps passa 7 vegades més de pressa. Llavors la Ishtar, que és la protagonista, entra
de forma accidental al planeta aquí, que no sap ni què és, no en té ni punyetera idea de què passa allà dins, ni es troba en un lloc totalment estrany, totalment diferent i que no en té ni idea de la que és, i ha de passar 7 mesos una aventura que tancarà, que és la que hem tancat ara, que tanquem amb el Quart Poder. Per tant, tenim els 4 llibres que conformen l'arc principal, primer, de la Ishtar, que comencem amb el Senyor de Zap, el Sceptre de Zinc, el Caixable... Comença amb el Sceptre, llavors el Senyor de Zap, el Sceptre de Zinc, el Senyor de Zap, el Caixable, i arribem a l'actual. El Quart Poder. I arribem al el que originalment es deia el Quart Poder, però que al final ha canviat de nom, oi? No, ja ha estat sempre el Quart Poder. Ha quedat com a Quart Poder ja des del principi. Molt bé. Doncs amb aquests 4 llibres tenim l'estructura original que volem plantejar de la història de la Ishtar d'aquests 7 mesos, perdona, d'aquest mes que es converteix en 7 mesos per ella, però tenim un altre llibre més, que és de Kadingir Origins, i que ens explica la història de la seva àvia. No el tinc aquí, perdoneu. Aquí va ser un petit impàs el fet que aparegués la reina de Kigal, que és la de Kadingir's Origins, perquè en principi els 2 llibres inicials vam començar amb molt bon peu amb una editorial i llavors, com que es va estroncar el contracte, vam tenir un impàs i vam dir, doncs, de cara a presentar-nos a buscar una altra editorial, fem un nou llibre que comenci una altra trilogia perquè vegin que és una cosa nova. Llavors vam posar La reina de Kigal, que és com una preqüela, que és la història de la iaia de la Ishtar, que té molta importància amb l'arc argumental de la Ishtar, però és la seva joventut quan ella aconsegueix, la forcen gairebé a ser la reina de Kigal perquè el seu pare, que és un tarambana, es vol jubilar. I vosaltres quin dels 2 recomaneu per començar? Directament amb la història de la Ishtar o començar per la seva àvia? En aquest cas, el que recomanem sempre és començar amb el primer llibre que es va fer, que és el Sceptre de Zinc, per 2 raons. Primer, perquè com que és la saga principal que hem anat seguint, ja té llibres, el Sceptre, el Senyor, el Caixable i el Quart Poder, que a més s'aconsegueixen ser una història tancada i, per tant, els lectors poden continuar la lectura un cop acaben un, poden seguir amb el següent. L'altre motiu, i considero potser que és el més important, és que en la preqüela la història passa gairebé només en aquest planeta imaginari i ja àvia té les seves aventures, però, en canvi, en el Sceptre de Zinc, la Ishtar, la protagonista, comença sent una nena normal a la Terra i ella arriba a Zinc, i arriba al planeta aquí, com si fos Alicia al País de les Meravelles. Per aquest motiu, tant la Ishtar com el lector entren junts al planeta i aprenen junts sobre aquest món nou, per tant, és una manera molt més orgànica de poder aclimatar-te a aquest nou món de fantasia. La Ishtar és un personatge que deixa el córrer. És una nena d'11 anys, però de vegades costa recordar que és una nena d'11 anys. Sí. Té moments que et recorda que és una nena d'11 anys, però té una personalitat com un tro, aquesta nena. Us heu inspirat amb algú en concret? No, pensa que la història de la Ishtar és filla de 2 artistes bohemis que passen olímpicament o no d'ella i del seu germanet, té un germanet petit, la seva mare és una pintora, escultora, una persona que està en el seu món artístic i que es preocupa de la família relativament, però bueno, van fent, són feliços. El pare és un escriptor que no acaba de publicar mai res, tot i que escriu com un desgraciat tot el dia, però aquesta nena ha estat criada, en el fons, per la seva àvia, que no ha vist mai, és una persona que la té amb un referent, però no l'ha vista mai, però cada dia, durant els 11 anys de la seva vida, que és quan comença la història, li ha enviat ni que sigui una nota, un objecte, un regal, qualsevol cosa, però ha tingut un contacte diari amb aquesta nena i l'ha criat ella, bàsicament. Llavors, penso que la seva personalitat ve una mica barrejada amb tot això. No ens hem referit a ningú. Jo què sé, en Joan a vegades deia, sembla que siguis tu, Mercè, quan eres petita. Dic, no, jo quan era petita era bastant més sosa, la veritat. Déu se'n guard de ser el que era la Ishtar. Però sí que, clar que sempre agafes referents i sempre agafes alguna cosa, però jo crec que és més la característica de com ha estat criada que no pas amb qui ens hem referit a l'hora de pensar en ella.
Vosaltres dues us identifiqueu amb algun dels personatges en particular, més que amb els altres? Bueno, sempre acabes posant alguna cosa teva. Amb en Naki. No, jo amb en Naki poc. Ja sé. I tu, Helena? Naki intenta ser més l'Helena. Potser una mica sí. Tu sí? Amb qui? El Naki. Amb el Naki. Però llavors identifico bastant la Mercè i en Joan. De fet, la història crec que és una amalgama de tots dos. La història tenia bastant d'ells, encara que no s'hi trobin. Però una cosa que també és important destacar respecte a la història, que també la manera en com la van escriure originalment, i com s'ha intentat seguir fent amb tots els llibres, és perquè trenqués motllos, perquè fos una heroïna que realment vol estar dins de l'aventura on està, en lloc de sentir-s'hi llançada, com passa massa sovint amb els llibres de literatura infantil i juvenil. Tens un protagonista que és orfe, que és un desgraciat, que té un senyor del mal que el persegueix, o un estat apocalíptic, o jo què sé, una societat opressora, i ha de lluitar contra això, ha d'estar forçat o forçada a combatre-ho. Estar en tot moment està disposada a llançar-se a l'aventura i a descobrir més coses i a investigar aquest nou planeta que s'havia ofert. I bé, manté aquesta positivitat durant tota la història, a més de sentit d'humor i bromes a patades, que és part del seu encant. És possible que siguin les vacances millor aprofitades de tota la història. Home, considera que en lloc d'un mes en té 7 és un bon estiu. Ja ho faria jo. Ja m'hagués agradat tenir això quan era petita. Jo volia comentar només que el personatge, i ara que estic llegint molts dels llibres de la Pipi Calces Llargues de l'Astrid Lindgren, hi veig molt d'aquella Pipi rebel, que era un personatge entre cometes desgraciat, era òrfena de mare, el seu pare l'havien segrestat i havia desaparegut del món dels mars, però ella era alegre, era positiva en tot moment. En aquest cas, la noia, la Ishtar, no ha tingut una infància desgraciada, però sí que veu molt, o li trobo molt aquest referent, aquesta energia de viure, aquesta trencar amb tot, que en el cas de la Pipi moltes vegades era per maleducada o simplement perquè podia rebentar portes i aixecar la gent, tenir una força sobrehumana. En aquest cas, la Ishtar el que té és una llengua incontenible, però respostes ràpides, amb una capacitat de reacció brutal, que realment no li veus en els seus pares. És ben bé de la seva àvia d'on ha tret aquesta mena de cultura. I crec que una de les coses més fresques que va portar aquest llibre, quan me'l vaig llegir, quan vaig conèixer el projecte, sempre va ser això, aquesta rapidesa de resposta, aquesta capacitat de sorprendre't i de vegades de trencar completament els teus esquemes, que pensaves, aquest personatge està en un moment molt dramàtic i paf, apareix el capgira. I potser és una de les coses també que crec que destaquen molt d'aquesta creació que van fer això en Joan i la Mercè, i a la qual més endavant l'Helena va recollir el ceptre també i s'hi va ficar. Literalment. I va posar ordre, va fer de Naki, que a les darreres versions realment ja s'han acabat d'esmenar, de lligar coses que potser no acabaven de quadrar, temes potser més de física, de coherència històrica, i li ha fet una gran feinada aquí, no sé, un aplaudiment per totes dues. Jo crec que l'Helena, en el fons, és la que ha posat el segell aquest que ara posem a les portades del Departament de Censura Reial. L'ha posat l'Helena, en el fons. Ha anat ordenant tot el que no estava allò clar, i posem-ho tot a fila, posem-ho tot ben enfilat, que hi hagi una coherència, que siguem tots... Us donaré una mica de context en aquest sentit, perquè val la pena saber-ho. Quan va començar Cat in Gira amb en Joan i la Mercè, va començar amb tota aquesta empenta, el Ceptre de Zinc primer, el Senyor de Sap després, i bé, vam deixar d'escriure per culpa de la crisi, per culpa que no van poder seguir fent el contracte de Roca. La saga va quedar aparcada. Havien escrit, a banda, La Reina de Kigal, una versió una mica preliminar de La Reina de Kigal, però ho van deixar una mica estar durant, què va ser, 8-9 anys, fins al 2000... Bueno, sí, de 2008 a 2016. A 2016 jo em vaig incorporar en aquest projecte amb el tercer llibre, el Cas Xable, que havien començat i potser ha esbossat una mica l'argument general, però van decidir llavors reemprendre la saga. I llavors em vaig fer jo amb la Mercè per escriure aquest, el Cas Xable.
Però abans també el que volia fer una mica de repàs als altres 2 llibres, només per motius. Per una banda, el que han comentat aquí, de física, d'algun detall que... això de quilòmetres per hora, bé, algunes cosetes que valia la pena comprovar si eren correctes. I per altra també per qüestions de la mecànica interna d'aquest món, perquè aquest món d'aquí, de l'Aistar, no és només un planeta de fantasia, sinó que té unes normes bastant específiques en qüestions de quina mena de gent hi viu i quina mena d'habilitats especials tenen. Hi ha coses com telepatia, hi ha coses com projectar imatges teves a altres llocs o percebre les emocions de la gent. I això està molt bé, és una manera molt dinàmica de desenvolupar els personatges a l'hora de donar-los unes habilitats especials, però que també han d'estar bastant acotades, perquè no ho estaven. Per saber qui pot fer què, no? Exacte. La qüestió és quins límits posem perquè la història sigui interessant i que no et surti de sobte un personatge que potser en 3 capítols enrere era incapaç d'aixecar una pedreta que ara de fet de sobte pugui aixecar un camió sencer. Era posar una certa perspectiva. I així crec que les històries inclús guanyaven més, perquè els personatges de sobte tenen aspiracions més reals al que poden fer i al que no poden fer, que una història es basa principalment en els teus objectius i també en les traves que hi ha en el teu pas. Jo crec que la credibilitat d'alguns personatges van sortir molt reforçada amb l'aparició de l'Helena, perquè havia arribat un punt en què podia haver-hi algun tipus de desmadre, no tant per part meva, perquè jo també soc una persona bastant més que toco de peus a terra, sinó en aquest cas per part del Joan Nogueras, que va arribar a un punt... No estic d'acord, però bueno. Ara, Naki, digue-li pel seu nom. En fi. Deixeu fer un parèntesi només en Naki a la saga, perquè si algú encara no s'hi ha ficat, que sàpiga que és com el mentor tutor de l'Aistar, que és una persona que havia fet el mateix rol amb l'àvia de l'Aistar, us podeu imaginar quina mena de mòmia pot ser, i a més és molt sever, molt seriós i intenta posar ordre en el caos general que hi ha sempre en aquell planeta. No se'n surt gaire, pobre. Aistar és una força de la naturalesa. En Naki també hem de dir que té 2 cares, eh? El Naki sembla que... A la xita callando. O sigui, el Naki sembla que és tot seriós i ordre i respecte i tal, però deixa'l anar i ja veurem quantes coses han explotat pel camí. El Naki és un... Exacte, té la convicció absoluta que la fi justifica els mitjans. Per tant, mentre aconseguim l'objectiu que ens hem plantejat, és igual el que hagi d'explotar, ja ho arreglarem un altre dia. De tot això que estem mencionant ara, dels poders, de la gent, de les races diverses que viuen aquí, dels objectius i dels jocs diversos que heu anat sentint, surten, per una banda, les aventures del que travessa l'Aistar i els seus companys, però també surten moltes dels moments divertits. Perquè en tot moment, i encara que aquí hi hagi misteris, que hi hagi assassinats o que hi hagi investigacions, exploracions, etc., rius molt. Rius molt sense ser una paròdia. No és una paròdia, però hi ha molt d'humor en tot el que introduïu. Com arribeu a aquest equilibri entre vull explicar una aventura, però cada 2 per 3 ens estem rient? Això és el que ens tenia enamorats del Terry Pratchett. O sigui, tu agafes qualsevol llibre del Terry Pratchett i rius, encara que no vulguis, i està parlant de coses relativament serioses o terribles o dolentes o tot això, i acabes rient, perquè o bé et surt una broma, o bé et surt un joc de paraules, o bé et surt alguna... En aquest cas, jo penso que vam intentar centralitzar-ho bastant amb el tema de l'Aistar, però en el fons tots els altres personatges s'hi veuen involucrats, perquè les seves reaccions a vegades són derivades d'aquestes actituds de l'Aistar, que tot una mica sembla que s'ho tiri a l'esquena, però en el fons acaba aconseguint tots els seus objectius i de maneres a vegades bastant inversemblants. I són uns personatges també, sobretot cadascun dels... Jo crec que els líders, sobretot, d'aquestes races diferents que conviuen aquí, tenen unes personalitats molt marcades.
que les seves virtuts i els seus defectes són molt extrems, moltes vegades. Jo crec que això provoca aquests frecs, no? Que són de vegades el divertit. Això és absolutament veritat. Vull dir, és cert que gran part de l'humor ve de la personalitat de Beistar i del xoc amb tota la gent que l'envolta i com reaccionen, però també hi ha aquests altres personatges, hi ha una gran quantitat de diferents personatges que cadascú aporta la seva visió particular del món i alguna de les coses més divertides d'aquesta saga han vingut precisament de posar en comú dos personatges que no tenen res a veure l'un amb l'altre i com interaccionen. És a dir, algunes escenes de les més divertides són senzillament dos personatges, jo què sé, anant a comprar el pa o fent qualsevol cosa de lo més banal possible, però posant-los en comú i posant-los en una mateixa cistella per veure com reaccionen l'un amb l'altre. I d'això doncs n'hi ha exemples de molt interessants. Però sí, l'humor ve d'això, de la personalitat de la protagonista, d'aquest xoc entre personatges i d'algunes situacions que apareixen que són senzillament absurdes. Això és el que sol passar quan tens un món de fantasia en el qual, doncs, no sé, pot venir qualsevol animal gegant a través d'un portal o... Vés a saber. Hem dit abans que cadascun d'aquests llibres va tocant gèneres diferents, tot i que és una exploració d'un món de fantasia sempre, no? Però el Cas Xaple teníem una història de detectius, teníem un misteri amb els seus sospitosos, els seus... Tothom era sospitós una mica en un moment o un altre, allà, centrat en una ciutat, no? I per aquest quart llibre, pel quart de la primera saga, decidiu canviar totalment l'entorn i el ritme del gènere al que voleu referir-vos més, no? Sí, en aquest últim, bueno, de fet això ja venia una mica pautat de bon principi. El tercer, que és el Cas Xaple, ens interessava incorporar un personatge que era el detectiu Logan, que de fet havíem estat des de l'any 2007-2008, la temporada 2007-2008, havíem estat, aquest és el Logan quan era petitet, el prototip. és un mustàgur que té una doble personalitat i que parla amb la seva cua. És una cosa bastant ja absurda per si mateixa. I a més és molt efectiu, o sigui, els 150 casos que vam aconseguir fer per la ràdio, que eren casos de 5 minutets, tots es resolien, tots. O sigui, no cobrava mai res, perquè sempre pretenia cobrar 10.000 cucs, però ningú el pagava, però en canvi resolia tots els casos, que eren casos de lo més absurds del món mundial. Llavors aquest personatge, que va estar vivint a la ràdio durant tota una temporada de ràdio, ens va anar de perles per introduir-lo dins del Cas Xaple, perquè fos la persona que en el fons estigués investigant una mica a l'ombra, que no sabien ni que existia, la major part de personatges no el coneixien de res, només el coneixien Gòlic, i al final doncs, va tenir la sort o la desgràcia de que va ajudar a arreglar el cas, tot i que ell no se'n va emportar, com sempre, el mèrit, ni molt menys es va emportar els 10.000 cucs, pobret. No. O sigui, és la seva desgràcia. Li costa cobrar. Llavors el de l'aventura també ja estava previst que fos una història que tingués en compte aquest altre gènere, el gènere d'aventures, que jo precisament quan era petita havia llegit 300.000 llibres de gènere d'aventures, n'era una apassionada, i que també sempre hi ha al rerefons una mica de les societats aquestes angleses que anaven a fer exploració a principis del segle XX, durant aquesta mena... Intentar lligar una mica aquests dos aspectes, no? D'una aventura total i absoluta en un espai desconegut, que és la regió de Nosua, i a través d'aquesta societat exploradora, la Reial Societat Geogràfica de Kegel, que és la que dona peu una mica amb tot el seu entorn i tot plegat, que hi hagi aquesta i es desenvolupi aquesta aventura, que és una aventura total. Però com sempre passa també amb els vostres llibres, amb una trama no n'hi ha prou. Exacte. I passen moltes coses a la vegada, perquè tot i que la protagonista vulgui anar a explorar una selva, hi ha més personatges que tenen les seves inquietuds, els seus objectius, i alguns xoquen i alguns van en altres direccions i tots passen a la vegada. I d'aquí surt molta de la riquesa que passa en aquesta història i que va tancant també molts dels fils que s'havien anat teixint en els llibres anteriors. Clar, com us plantegeu Nosua? Perquè heu parlat d'un món de fantasia, on hi ha gent amb poders, on hi ha telepatia... Per tant,
heu de dissenyar un lloc que sigui perillós, misteriós i que per certes raons que aneu desenvolupant, imagino, a poc, no s'hagi explorat encara. I d'aquí deu sortir gran part de tot el que construeix aquesta novel·la, El Quart Poder. D'aquí, una de les coses més bàsiques sobre aquesta selva que van investigar l'Histari i companyia és que és una zona aïllada en la qual no funcionen les habilitats habituals que tindrien els personatges. I això ens va sortir la idea, de fet, d'una cosa que vas dir tu, Joan, fa bastant temps, si te'n recordes encara, que quan vas començar a llegir els llibres vas comentar que això dels poders, de les habilitats, era una arma de doble fil. Sí, és molt interessant tenir aquest tipus d'habilitats amb els quals t'obre més possibilitats a l'hora de crear aventures, de lluitar contra els dolents i tot plegat, però que no ens passis la síndrome de Dragon Ball, que com que cada cop es van fent més i més forts, doncs o bé enemics més potents i llavors al final han de ser déus o han de ser destructors d'universos, o la història es fa avorrida, perquè tens de sobte un personatge que té poders quasi divins. I això és molt veritat, és molt veritat. Ens anem adonant mentre anava escrivint i dius, però aquest personatge en aquestes circumstàncies no té per què estar en perill perquè en qualsevol moment pot avisar a qualsevol que pugui o pot inclús crear ell mateix, es pot treure de la situació. En fi, llavors, la gràcia de basar tota una història dins de Nozua és, de sobte, obligar aquests personatges a prescindir de les seves habilitats i només a dependre de les seves capacitats com a exploradors, com a guerrers inclús per part de l'Aullana, en aquest cas seria, i sobretot de no tenir els sistemes de defensa habituals. Si en un moment donat qualsevol personatge podria detectar que té tot d'enemics al seu voltant, allà no poden. Per tant, hi ha una capa extra de perill i d'emoció que li hem aconseguit donar a la història. Molt bé, molt bé. Jo crec que us agradarà la intriga que van creant aquestes dues senyores amb aquesta novel·la perquè dona per molt. El continent inexplorat, tenim referents com principal és Àfrica, no?, en el nostre món, però hi ha molts llocs comuns, podem dir, o coses que ens esperem d'una exploració d'una selva que no fallen. Aquí les anem tenint. Tenim feres, tenim civilitzacions perdudes, tenim tot de les típiques coses, però sobretot tenim un personatge, jo crec que heu creat, que és fantàstic, que és un explorador que està com una cabra. Jo crec que és el més divertit. No hi ha moment que no aparegui en aquesta novel·la que no paro de riure amb aquest home. I encara sento els seus crits. Quan li venen els flashbacks. Per parlar-nos d'aquest senyor. Censura. D'on surt censura? El senyor Sura realment és una persona que quan entrem en la trilogia de la Nirgal, que farem la Reina de Kiga, l'Hereu de Ganser i la Guerra del Clima, el senyor Sura, a la Guerra del Clima, ja és un destacat ziti explorador que té molta importància en la Guerra del Clima. Allà és jove, allà és un guerrer, entre cometes, està participant a dins de la Guerra del Clima i queda traumatitzat fins a les orelles, queda traumatitzat. I a més té una aspiració, li sap greu haver nascut ziti, que realment els zitis dintre de totes les races d'aquí són els més senzillets, entre cometes, perquè no tenen massa força. Dóna context en aquest cas, dóna context. Aquí hi ha 6 races diferents. Hi ha els itis, que serien pràcticament com nosaltres, com els humans, excepte el fet que tenen habilitats telepàtiques especials, com tothom aquí. Però tenim això, els itis que poden passar desapercebuts a la Terra i per això n'hi ha tants encara que no ho sapigueu. Esteu completament envoltats de itis. Llavors hi ha les altres 5 races que hi haurien els anzuts, descendents dels ocells, tenim els kusubis que descendeixen de peixos /amfibis, no està gaire clar, però són com dofinets. Tenim els títnums, que venen dels felins, són grans tigres de 3 metres que els encanta fer la guerra i fer la migdiada, les dues coses que els apassionen realment, i menjar, evidentment, menjar també. I finalment hi ha els musdàgurs i els sútums, que són 2 tipus diferents de rèptils
I uns, per exemple, els mostagors són més com llangardaixos, els sútums són com salamandres, poden canviar el color de la pell per fer-se com camaleònics, poden escalar per les parets. Bé, la qüestió és que cada una d'aquestes altres 5 races que no són els itis són especials en algun sentit. Tenen aquesta mena d'ascendents animals que els donen, doncs això, els enzuts poden volar, els cosubis poden nedar i no poden respirar sota l'aigua. Sí que poden respirar sota l'aigua, però no. Sí, m'estava confonent. El que he dit abans, dels mostagors que poden escalar parets o poden canviar el seu color d'escates. Els itis no tenen res. Els itis són normalets, favoritos. I això en Sura no li agrada. Així que què van fer amb en Sura? Llavors el que intenta, com que vol ser un superexplorador, una persona totalment així autònoma per tot, intenta fer-se gadgets per poder volar, gadgets per poder escalar les parets, gadgets per poder entén el llenguatge dels títnums i parla una mica així com ells. O sigui, intenta ser una barreja de totes les races d'aquí. Llavors això és una cosa bastant curiosa i que realment l'afavoreix amb el tema aquest de l'aventura perquè li dona moltes possibilitats, no? Però també està absolutament traumatitzat per la guerra i això dona peu a bastantes de les parts, diguéssim, humorístiques o interessants del tema, perquè cada cop que se li gira el mitjó es pensa que un gosset és una cosa que ha d'atacar, que està a punt d'atacar-lo i llavors es tira sobre el gosset, jo què sé. O sigui, es torna boig cada 2 per 3. Està una mica paranoic, per dir-ho així. És igual, quan l'única persona que sap com orientar-se dins d'una selva en la qual no tens habilitats és la persona més paranoica que coneixes, la història, no sé, guanya interès. Com diem a casa, no és paranoia si et persegueixen de veritat. Exacte, i en algun moment donat poden arribar a perseguir-lo, per tant, està justificadíssim. També sembla una mica aquell personatge tipus el Link de la saga de videojocs del Legend of Zelda, que ha passat tots els mons, que ha guanyat armadures de tots els mons, que en una el deixen respirar sota l'aigua, a l'altre li donen un no sé què. Sembla el resultat d'allò, algú que està tan pertorbat després de passar 1001 aventures que ho vol ser tot, una amalgama de tot i que està completament fora de si. És genial com gairebé tots els secundaris d'aquestes novel·les. Jo crec que una de les coses bones que té Cadinger, les novel·les de Cadinger, és que jo penso que hem aconseguit crear tot un seguit de personatges bastant aconseguits. O sigui, tots tenen una història darrere, tots han evolucionat, alguns, encara que siguin en 7 mesos, veus que tenen una evolució o algú et parla de la seva evolució perquè parla d'ells en passat i veus que realment són personatges bastant consistents. Jo crec que això és una de les alegries de Cadinger. Sí, estic d'acord. Teniu un grup de personatges molt ampli, que no es limita a un o dos, sinó molts personatges secundaris, potser, de la història en cadascun dels llibres, que podria arrossegar una novel·la pel seu compte tranquil·lament. En Sura, per exemple, és molt fàcil imaginar una sèrie de històries, igual com heu fet amb el Logan, no? Només amb aquell personatge al capdavant. Tot i que la Ishtar, de moment, sigui la que tira del carro en aquesta saga, té una sèrie de personatges molt interessants, jo crec que han anat conformant i que al cap de 4 novel·les alguns tenen una història ja una mica complexa, que no són només allò que veus la primera vegada, sinó que amb les seves relacions i amb els seus passats i amb les seves necessitats com a líders, per exemple, els tiren en diverses direccions i que us deixa un Cadinger cap a la segona onada del que vulgueu fer amb la segona història de la Ishtar, plena de possibilitats. També hi ha la idea d'anar fent o petits spin-off o petits llibres autoconclusius o potser d'un personatge. O sigui, pot donar per tot. O sigui, Cadinger, la sort que tenim és que fem conya que tenim 30.000 anys d'història per davant. Perquè com que funciona a partir del moment de fa 5.000 anys de la Terra, allà multiplicat per 7, doncs tens quasi 30.000 anys d'història que pots anar explorant i anar traient el que vulguis d'allà dins. Ja és una mina, allò és una mina. I tant, intentem basar-nos en el que és el mateix que feia Terry Pratchett amb que és, encara que hi hagi una sèrie de sagues que pots anar seguint, la saga de les bruixes, per exemple, la saga dels guàrdies, la saga de Rincewind, que és el millor personatge que existeix,
Però poden haver històries soles, poden haver històries que potser tenen cameos d'algun dels altres personatges, però que tenen la seva pròpia aventura aïllada, en el qual, doncs, això es pot explorar algun dels personatges secundaris dels que han aparegut abans o que potser apareixeran en el futur, qui sap? El detectiu Logan és el millor exemple d'això i ha passat sense que ens adonessin. El detectiu Logan va començar a aparèixer a la ràdio, però llavors, clar, és un personatge tan carismàtic i que tanta gent li agrada que per aquest motiu, doncs, es va guanyar un paper bastant principal al cas Xaple, perquè els personatges realment s'ho valen. Joan, m'estic adonant que portem ja una estona parlant i no sé si perquè no es pot parlar d'això, però no hem parlat de per què el llibre es diu El quart poder. Aquí intenten despistar-nos i van parlant de la selva i de... Sí. Però aquí no... El mateix títol pot portar llocs a molts equívocs perquè, clar, el quart poder té moltes interpretacions. Vull dir, es pot parlar des de... Bueno, en el nostre món també tenim aquest quart poder que representa els mitjans de comunicació. En aquell món, específicament, tenen uns poders especials moltes de les races i, bueno, no sé, què voleu desvetllar vosaltres, l'autora? La primera regla del quart poder és que no es parla del quart poder. Veus? Hi ha una broma interna dins del mateix llibre, quan en Logan, que està parlant amb el seu alter ego, amb el Goldrick, fan aquesta conya del quart poder, a veure si són una colla de periodistes que estan per allà fent coses. O sigui, la broma interna ja existeix, amb el quart poder dins del mateix llibre. Llavors resulta que l'únic que podem dir del quart poder és que és una organització secreta que corre per allà aquí i que té unes certes ambicions que no podem desvetllar exactament quines són aquestes ambicions, però clar, misteri. Però sí que és interessant, almenys evidentment sense desvetllar res que no toqui, però entrar una mica en el que és l'origen d'aquesta frase, perquè com a quart poder ja existia com a concepte quan va començar a planejar totes les novel·les de Kadinger fa 15 anys. Wow. Llavors, en aquella època, clar, com a quart poder, la idea original estava en que el planeta aquí, aquestes habilitats especials que tenen la gent, estan dividides en 3 eixos. Hi ha 3 tipus, diguem, inclús de poders que es poden desenvolupar de manera paral·lela. El fet que hi hagi una organització o un llibre ja directament que es digui el quart poder, el primer que interpreta la gent, el primer que se'ns va acudir en aquella època, era que referia a això mateix, al fet que hi hagi un quart poder que pugui sortir, que pugui néixer i que la gent hagi de combatre, perquè de sobte t'apareix això, t'apareix un duent molt duent que és capaç de controlar alguna cosa inesperada, un quart poder. Doncs l'esperit encara hi és. L'esperit d'aquella idea original encara és allà, però d'una manera una mica especial. I no podem explicar, evidentment, de què va. Llegiu el llibre per saber-ho. Llegiu el llibre. I els altres, llegiu-vos tots, ja que hi sou. Però la idea és aquesta, el fet que, en una certa manera, l'organització criminal que ara ja es diu el quart poder, té una certa relació amb els poders, amb el fet que hi ha alguna cosa, en fi, relacionada amb això. Ja veureu. Bé. Hem parlat del que hem fet fins ara, hem parlat de tot el que heu fet fins ara, de com heu creat Kadinger, de com heu fet el quart poder, del que podem trobar dintre del quart poder, però tenim una estona ara per parlar del que ve a partir d'aquí. Què segueix? Què és el següent en el que esteu treballant de Kadinger? Doncs considerant que fins ara tenim 4 aventures de Baishtar, Sceptre, Zinc, Senyor de Zap, Cas Xaple i Quart Poder, però també hi ha aquesta preqüela, La Reina de Kigal, i La Reina de Kigal explica la joventut de molts dels personatges que apareixen a la saga principal i és un llibre autoconclusiu, però té continuïtat. Poden haver-hi coses addicionals. No és com en el Centre de Present, que acaba amb un cliffhanger terrible i has de saber com passa, perquè has de llegir el següent llibre amb la Reina de Kigal o no. Per sort, és una mica més tancadet. Però segueix havent-hi, surten en aquell llibre, apareixen nous arguments, diguem, noves línies argumentals que val molt la pena desenvolupar. I a partir d'aquí és el que farem. Què farem, Mercè? Doncs
entrarem amb l'hereu de Ganser, que centrarem bàsicament en la part més desconeguda, més desconeguda no, el planeta aquí, la part baixa, que és Ereshkigal, on viuen els Mosdagurs, on viuen els Sútums, que són les dues races reptilianes que tenim. Allà hi ha tota una sèrie de moviments a nivell polític i a nivell que vol afectar també la vida dels itis, que són els que viuen a la part de dalt amb les altres races. I parlarem d'això, parlarem una mica de com s'activa el tema, un conflicte que hi ha bèl·lic entre els Mosdagurs i els Sútums i que s'impliquen llavors els itis pel mig, o sigui, hi ha tota una part interessant en aquest aspecte. I al final tot acabarà amb la guerra del clima, que llavors és una mena de guerra mundial que passa a nivell d'aquí, que hi ha un tema central que de fet es resol aquí en el quart poder, que és la màquina del clima. La màquina del clima és la que provoca que hi hagi la guerra del clima. Tothom vol la màquina del clima, però les tres races que estan implicades en poder-la trobar no es posen d'acord. Són enemics irreconciliables. Això no és un gran spoiler, de fet, per tant sí que podem explicar. És un fet històric d'aquí, perquè evidentment, qui existeix, però que val la pena conèixer. I s'ha de començar explicant que el planeta aquí no té una, diguem, òrbita normal, no té una... com es diria? No té un sistema solar com el nostre, sinó que és un sistema solar doble, té dos sols, els quals orbiten en forma de buit. I això, com a cos celeste, el desgasta moltíssim. La seva atmosfera estaria massa desgastada per la vida, si no fos perquè, misteriosament, molts anys enrere, alguna gran civilització d'aquell planeta va crear una cúpula artificial al voltant d'aquí, que el manté sa i estalvi del desgast dels planetes. I això, doncs, a la part superior, l'hemisferi superior, on viuen els itis, els anzuts, totes les races que hem dit abans, que eren això, doncs, que ho han arribat a descriure com si fos Suïssa, allò, perquè és molt bonic. Allà no passa res, però a l'hemisferi inferior d'aquí hi ha un volcà enorme, el Risc, que el que fa és anar llançant merda i anar llançant detritus volcànics contra la cúpula i la van negrint. I això, doncs, al principi no passava res. Dius, mira, és una miqueta fosca allà, just a sobre el volcà, però al cap de molts mil·lennis se'ns ha embrutat del tot tota la cúpula, fins al punt en què és Mordor, bàsicament. I per controlar aquesta cúpula, per poder, doncs, en aquest cas, el que hauríem de fer és netejar-la, es va crear també una màquina llegendària que es diu la màquina del clima, que ningú sap on és i ningú sap com funciona, però se n'ha parlat sempre, és allà una llegenda, es parla, sí, la màquina del clima. Però allà on veus màquina del clima pots interpretar serveix per obrir la cúpula i netejar els cels, o serveix per controlar el clima i crear tempestes i crear huracans que pots llançar contra els teus enemics i això li interessa a tothom. I clar, durant molts mil·lennis el que tens és, encara que hi hagin claus i pistes per trobar la màquina, però estan escampades pel món, com que cada clau la va agafar una raça i no l'han volgut compartir mai perquè d'uns en guard que els altres es quedin amb aquesta màquina apocalíptica, per això no s'ha aconseguit trobar mai. Però bé, la guerra del clima, de la qual parlarem, doncs, això, en el tercer llibre de les preqüeles, anirà una intentona que una de races per agafar totes les claus i poder trobar la màquina i poder conquerir el món sencer. En fi, això acaba tenint resolució precisament en aquest llibre, El quart poder, que hem escrit ara, per una altra banda, però estan molt lligats els dos conceptes. Tot està connectat, eh? Si voleu estar preparats pel que s'acosta amb els nous episodis de Kadingir Origins, llegiu El quart poder, perquè encara que passi després, molts anys després, doncs ja us donarà una pista de per on van els trets de què ha estat passant en el passat d'aquí. Joan, què fem per tancar? Què et sembla? Ostres, no sé. A mi m'agradaria almenys també parlar del sabor que potser ens ha quedat com a lectors, els que ho hem viscut més com a lectors. En el meu cas, jo sempre tenia la impressió que començava com una saga amb un personatge femení que protagonista jove d'aquests, a veure cap on anirà, què passarà, va anar-se demostrant prou versàtil com per ara, en el capítol final, recollir tots els fils que sortien de totes les històries, fins i tot de gèneres que no tenien tant a veure entre si, i acaben reunint-se de nou en un últim llibre que té uns moments de ritme vertiginós,
en el qual, bé, allò que dèiem de la referència a Pratchett, aquí crec que és més evident que mai, no?, en l'últim llibre, perquè és la sensació almenys que a mi m'ha quedat de més trames paral·leles que mai, que cap altre dels llibres anteriors de Cadinger, i sobretot un repartiment coral exhaustiu que jo com a fan i alter ego d'en Logan m'agrada molt que convisqui també d'aquesta manera, que hi hagi com temps per tots en aquest últim llibre, que és com un cant de signe a tot el que has vist abans, i a mi aquesta sensació, vull dir, tan bona, ja més com a lector, m'agradaria també transmetre-la aquí també com a una de les coses de punt final, a banda de tota la vida que ha donat aquesta saga i que les autores segueixen al peu del canó i apretant i, com veieu, desenvolupant mil idees encara. I això no sé, és apassionant. Sí, estic d'acord, és una novel·la que tanca molt bé, encara que no dona aquesta sensació de vegades dels últims capítols de he de cremar tots els cartutxos de tot el que em queda. És al revés, vaig explicar una història que serveix per tancar el que he fet fins ara, però que també em dona peu per explicar moltes més coses, no?, a partir d'aquí, i que tothom té molt de temps per lluir i estar amb el focus. És una novel·la molt coral, exactament el que dius tu, sempre amb la Istar al davant, sempre al centre ella, i el Naki de vegades també com a coprotagonista. És una mica presumit, ell no ho diu, però... Sí. Però amb molts personatges que tenen els seus moments i que són els que construeixen tot el que està passant, no? De veritat, que en els llibres la paraula Cadinger estigui tan destacada, jo crec que és important, perquè és això. Acaben sent històries d'aquí, més que d'un personatge o d'un altre, i en aquest cas una història d'aventures molt divertida i que serveix també per això, per tancar el primer arc de la Ishtar. Felicitats a les autores, Gràcies. I ganes de veure què escriviu a partir d'ara. Aquí és el que diem sempre. Anirem escrivint fins que ens en cansem. Aquí no hi ha límits. No és allò, ens limitem a una trilogia o a 7 llibres. No. Anem fent llibres de Cadinger, que no se'ns acabarà pas la història, no? Ara la Ishtar és 7 mesos més gran, 6 mesos més gran que els seus companys de classe, Aquest és el secret. Diuen que les nenes creixen abans que els seus companys, no? Però potser totes són quites i van saltant i no ens ho diuen. Bueno, gràcies per haver estat aquí. No sé si us queda a vosaltres alguna cosa més per dir. Mercè? En principi, doncs, això que deia l'Helena, que la nostra idea és anar seguint, explorant tot el que és el món d'aquí i poder explicar més històries sobre aquest tema. I en el fons això de Cadinger, que no hem explicat de què venia aquest nom, que jo penso que també és interessant per a la gent que no coneix el tema. De fet, Cadinger el que vol dir és la porta dels déus, en quiita i en sumeri. I ens remet al temps en el qual els quites van aparèixer a Sumèria. Perquè, clar, els pobres sumeris, quan van veure aparèixer un parent d'en Naki, un ancestre d'en Naki, i allà a Sumèria, de cop i volta, van dir, ostres, què és? Això què és això que se'ns ha aparegut aquí? I per això la tecnologia de passar del planeta aquí cap a la Terra i de la Terra cap al planeta aquí, per això es diu Cadinger, que és un nom poètic de dir, és la porta dels déus. Exacte, això devien... pobres camperols que estaven al seu camp de cols allà a prop de Sumèria, i veuen que es trenca la realitat al seu davant i que apareix un halo de llum i que dins en surten un parell de curiosos, un planeta nou. I aquests pobres camperols, Cadinger, mira, Cadinger és una bona paraula, guai, ens quedem amb aquesta paraula per definir el forat que obria en la realitat. Guai. D'això també hi ha una mica, al Quart Poder, d'això també hi ha una mica. Bé, gràcies per haver-nos acompanyats, també a tots vosaltres per haver estat aquí amb aquesta presentació del Quart Poder, que és la nova novel·la de la Mercè i de l'Helena, de la saga de Cadinger, i que podeu localitzar fàcilment si busqueu el llibre que té una pinya pirata a la portada. Què tindrà a veure la pinya amb el Quart Poder? Què tindrà a veure la pinya? És molt important aquesta pinya, Molt important, molt important.
molt important. No podrà tornar a passar per un súper sense pensar en nosaltres. No. Les patates ja no me les miro igual, imagina't. Doncs gràcies a vosaltres, Marcos i Joan, també per acompanyar-nos aquí. No us sentit la paraula. Aquí. I ens alegra molt tenir-vos com a... A la vora d'un volcà, per això tot i estar en vermell, estic en un dels afluents del CIR, del risc. Sí, acaba. Vigila amb l'esglim, no hi tiris gaires. Ja vaig en compte. Adéu. Adéu, que vagi Adéu. Que vagi bé. Que vagi molt.